Ei, poble, aquest vídeo continua de l'anterior, que es veu que és massa llarg i no me'l deixen penjar. Havíem quedat amb que al créixer la indústria, com que no hi havia sola industrial a Catalunya, fotien al camp. Bé, segueixo. Vàries coses. Una, tenim un sponsor. Sí, Catalunya tenim un sponsor. Xina vol sí o sí entrar als contenidors que van a Europa per Barcelona. Per què? Perquè Amsterdam se'ls queda petit, una, i dos, i Amsterdam és baixet. Els grans barcos d'avui de 400 i 600 metres ja no tenen lloc. Només poden entrar per aquí. No volen València, no volen cap port italià, no volen Algeciras, volen Barcelona. Volien fer el port nou. I volien treure. Escolteu bé, aquest projecte el tinc a casa. Si algú vol veure, només m'ha de trucar, Garraf, que avui en dia és il·legal total. L'abocador de Garraf agafaven la porqueria, la compressaven, feien del líquid gasoil i aquesta porqueria fotien formigó i fotien daus dintre el mar. I així feien l'aeroport de Barcelona. I no només amb la porqueria del Garraf, sinó també amb la porqueria del Pierola, que també és un abocador que està fora de norma ja, que ningú ho explica, Bé, ja tenim dues coses. L'aeroport gran dintre del mar, perquè tothom calli i ningú pugui dir res, i el port de Barcelona nou. Això és pagat, volia ser pagat pels xinos. Sempre s'ha dit que no. No de Madrid, també d'aquí. Aquests projectes els tinc a casa. Si us vol venir a veure, pot venir a veure com vulgui, 3. Volien pagar el corredor mediterrani, perquè els interessava moltíssim enviar des de Barcelona els contenidors cap arreu d'Europa, que sempre Espanya s'ha negat, ja ho sabeu, que sí? Veus com van sortint els números? Però Esquerra Republicana callen com uns putes, perquè juguen a política nazi o a l'espanyola. Per què explico això? Perquè si aquest sponsor pogués fer aquests projectes, Catalunya explotaria econòmicament i això no interessa a Espanya, punt 1. Punt 2, i Europa tampoc. És que a Catalunya no lluitem només contra Espanya, que no ens hem donat compte. Lluitem contra tota Europa. Perquè al 714 ja no vam lluitar només contra Castella. Vam lluitar contra França. Inglaterra ens va trair. Ja vam lluitar contra Europa. El 36 és contra què vam lluitar? Contra dues grans potències, Itàlia i Alemanya. Però és que la resta d'Europa també ens va donar pel cul. És a dir, nosaltres cada vegada hem fet una guerra l'hem perduda perquè no hem lluitat contra Castella, hem lluitat contra Europa. Segueixo. Econòmicament explotaria Catalunya. I llavors és quan tindríem temps de pensar, perquè tindríem bons sous i podríem fotre fora d'aquí d'una vegada les oligarquies espanyoles. I tots aquests que parlen català que no se senten català, que han viscut aquí, s'han engreixat aquí, però no són catalans, només tenen la parla catalana. Bé, fins aquí el segon vídeo. Reflexió d'avui. Vale, senyors, bona tarda. Visca Catalunya lliure.